Una crida urgent fa l'assemblea de la Comissió d'Entitats per la Sanitat Pública de Terrassa. Associacions veïnals, sindicats i diverses organitzacions locals s'han reunit per discutir els passos necessaris de cara a les reivindicacions pel deteriorament dels serveis públics a la ciutat. Alhora, busquen oferir un espai d'acollida i lluita en comú per a les persones que pateixen del mal funcionament del sistema sanitari, segons informen. Volem conscienciar sobretot a la gent pel fet de que s'animi a creure que junts podem canviar aquesta situació, perquè si no, la gent se sent molt sola a l'hora de fer reclamacions i a l'hora de lluitar per la sanitat. La comissió pretén sortir al carrer aquesta tardor en una manifestació que sigui encara més gran que la que van organitzar el gener passat. Arrel de la manifestació del 14 de gener, que més de 10.000 persones van manifestar, creiem que va ser una de les manifestacions més grans que s'ha fet a Terrassa en aquests darrers anys, vam tenir reunió amb el conseller, hem tingut reunió amb el gerent del CatSalut i fins ara el que tenim són promeses. Bueno, és que ho estem treballant molt bé, perquè volem que sigui més massiva que la del 14 de gener. L'assemblea ha convocat una trentena de persones i s'ha dut a terme aquest dijous al Centre Cívic President Macià.